Aquest any farem un Sant Jordi diferent. En lloc de trobar-nos a les llibreries, ens trobarem a les xarxes, però igualment el farem ple de llibres. Us presentaré la meva darrera novel·la i us llegiré un fragment. Es diu Boira, octubre, revolta. El primer fragment estaria ambientat a la Guerra Civil. Un dia de guerra et canvia com si haguessis viscut dues vides senceres, naixement i mort incloses. Massa por, massa ràbia, massa energia malgastada, massa incertesa. Els 20 anys mesos que he estat al front han multiplicat per 10 els anys que tenia. Potser la mare, si aconsegueixo tornar, encara em veurà com si fos la cua de sargantana que li enfilava les agulles quan cosia. Però per als ulls de tothom hauré envellit 2 segles. Em reconeixerà la Teresa si aconsegueixo tornar al seu costat? El segon fragment correspon, bé, ja ho veureu, a l'any 17, a l'octubre de l'any 17. El dia de la independència, segons com vagin les coses. Avui, divendres 27 d'octubre de 2017, en Tom Holden ha decidit mirar els fets des d'una mica de distància. Tots els periodistes que envaeixen Barcelona són al Parlament. Si s'hi afegeix ell, no veurà res de diferent que tots els altres. Per això, ha decidit començar el dia esmorzant en un barri de la perifèria, per captar l'ambient que s'hi respira en un dia que hauria de ser transcendental. Una mostra. Espero que ben aviat ens puguem veure als carrers, com ens agrada fer. De moment, a casa, llegint, i si teniu la meva novel·la, doncs ja en parlarem d'ella. Fins ara i fins molt aviat.